Benvinguts a l'any Joana Raspall. Jo i la resta de la família hem après a mirar-nos l'àvia Joana, amb uns altres ulls. Gràcies per fer-nos aprendre a llegir i escriure amb els teus poemes. Ens va semblar normal tenir una àvia que fes jugar els mots com tu ho feies. Gràcies per no penjar-te medalles si no te les han posat. Tot i que avui veig que t'has posat la creu de Sant Jordi a la solapa, oi que sí? Ets presumida, La poesia de Joana Raspall, tota ella destil·la ofici, emocions, saviesa i unes grans dosis d'observació, i no és mai gratuïta. Sempre proposa al lector una reflexió, un dubte, una admiració. Et diem amb el cor que per molts anys puguem continuar gaudint de la teva companyia, de la teva saviesa, del teu mestratge i de les teves paraules. Amb la seva obra, amb el seu tarannà, amb la seva integritat, Joana Raspall ha servit al seu entorn més immediat. Sant Feliu és allà on ha desenvolupat més activitat, una activitat rica i intensa, però també tot el país, amb la seva tasca literària i pedagògica. Gràcies, Joana, per haver començat, mantingut, protagonitzat el llarguíssim camí cap a l'escola catalana en llengua, escola catalana en continguts, que encara avui hem de defensar i que defensarem, carregats, com tu, de raó i de tenacitat. Aquest és un gran agraïment en nom de tota la ciutat de Sant Feliu. Però hem volgut que l'any Joana Raspall tingui una projecció que vagi molt més enllà de Sant Feliu, que l'obra i la vida de la Joana siguin conegudes i reconegudes en totes les terres de parla catalana. El que farà realment important aquest acte i tots els actes que hi haurà en aquest any és la participació, la complicitat de centenars de persones, de milers de persones, a Sant Feliu i a tot arreu. Gràcies per haver triat el català, triar el català sí. Gràcies per donar-nos també l'empenta perquè el continuem triant i defensant. La nostra cultura i la nostra llengua s'ha salvat per això, perquè ha passat de poble a poble i de persona a persona, de família a família. Sense saber que mai la podria conèixer, jo havia ensenyat com a mestra poemes vostres. Eterna, que sembla inexplicable, deu ser tan clara. Ens privaríem del goig d'olorar roses per no punxar-nos? És un preludi allò que vivim ara, o ja és l'obra? Qui sap on para aquella fulla morta que el riu s'enduia? Si sols miràvem en l'aire, no veuríem florir les roses. Moltes gràcies, Joana. La tortuga i el cargol es fan bona companyia. L'una té la casa gran, l'altra té la casa xica. Si el món fos escrit amb llapis, podria esborrar la lletra que vol ferir. Podria esborrar mentides que no cal dir. Arrenglerats en les prestatges semblen soldats o personatges, tots enrampats. Ai, quants amics he deixat! Ai, quina gran aventura he viscut fins a arribar a la secció de cultura. Soc un paper reciclat. Ben cert que hi ha follets amb sabates de molsa que fan dolç al trepig per no remoure l'aire on dormen els gegants. En confiança us diré que és una senyora com un sucre i no pas en to menor. El seu saber vessa a dolls perquè ha demostrat abastament que d'allò que el cor en va ple, la boca en vessa. Criden, xiulen i quan guanyen sembla una festa major. Reparteixen abraçades i la deixen de racó. Joana, moltes gràcies per la teva constància i paciència. Per nosaltres sempre serà inoblidable la teva deliciosa conversa. A impuls del pensament en qualsevol instant un simple fet canvia.
Posant-hi joc és art. Posant-hi amor, poesia. Els dissabtes a la tarda, que no anàvem a l'escola, els passava amb la Carmeta. Sobretot m'agradava anar amb ell a comprar. L'àvia devia comprar entre setmana la verdura i el tall del dia, que no hi havia neveres, i deixava pel dissabte les provisions de botiga. L'Aina i el Sani t'han fecundat l'entranya, roses i fruits em perfumen el cor, viu del batat, la nostra pròpia vida, ets tal com són, seràs com et farem. En tu moment ens donarà la vida, el que només ajut que tots volem. La papalloneta s'ha trencat una ala, li cau destrossada al peu del roser. Xino-xano la fa, ronxa la trompa mentre camina, ronxa la trompa, no tinc menjar, no tinc menjar, no tinc menjar. Rosa Joana, Rosa Malana, mare i cosina, àvia germana, Rosa primera, Rosa tardana, flor de paraula, flor filigrana. Ets una casa i una cabana, rosa taulada blanc de façana. Sones la flauta i la campana, toquen atzara, una sardana. Som un poble molt petit, som molt poca cosa, però tenim molt de mèrit de tenir molta personalitat i tampoc ens l'hem de deixar prendre.